Colombia, a Josep Bramante d'Itàlia, a Caleb, bueno, ja surten. Sí, sí. A Caleb Wolf d'Itàlia, a David Morell d'Espanya i per últim Alejandro Páez de Mèxic. I ja enduran la sortida. La Laura que ha fet així silenci perquè es demana màxima concentració, sobretot també aquí a la grada, per aquest tret de sortida. Atenció a aquesta cursa tan ràpida, aquesta cursa de velocitat on hi tenim a un espanyol competint-hi. De moment es situa últim. El Caleb, l'estadounidens, el veiem en primera posició destacat, seguit d'Edwin Estrada, el colombià, i seguit per un italià. Veurem a veure com acaben. Edwin Estrada és un patinador molt fort, realment. Té moltes possibilitats d'emportar-se a l'or. Doncs qui serà l'últim or mundial d'avui? El veiem aquí passant en primera posició, Edwin Estrada, i l'altre colombià, Bart Swings, també, que ho intenta. A veure, Bart Swings, també, que va passar a segon. Edwin Estrada, Bart Swings i un italià. A veure com queda aquest pòdium. Doncs sembla que totes decidiran de Bart Swings. Aquí va Bart Swings a primera posició. Bart Swings acaba de guanyar un 10.000 i ara guanya el 1.000 metres. I la Laura feliç, contenta, el seu patinador preferit. I tu ho has viscut en directe, Laura. Impressionant el que acaba de fer. Acaba de córrer un 10.000 i als 10 minuts es està guanyant una altra cursa i torna a ser campió del món. Déu-n'hi-do, quina jornada han viscut